Comença el viatge amb una maleta. I sovint amb els estalvis de tota una vida. Fent lloc als objectes de valor incalculable. I als records que volem que ens acompanyin. No podem controlar tot el que acabem carregant. Racisme, discriminacions, insults. I hores, i quilos de paperassa. També hi haurà moments dolços. Però sobretot carreguem la maleta de melancolia. Migrar és buscar un futur millor i som nosaltres les que podem ajudar a que carregar aquesta maleta no siga pesat.